de Castellar del Vallès, som la companyia Festuc Teatre. I portem un missatge urgent per totes les famílies, els nens, les nenes, els avis... Tietes, tiets! Per tothom, un missatge que a l'Auditori de Castellar es fan espectacles infantils i familiars fantàstics. Veniu, perquè són una passada. Nosaltres hi hem estat avui, ho hem pogut comprovar. No us ho perdeu! Va, venim, home!